El Rewind és un projecte que va néixer el 2016 per promoure la reutilització d'ampolles en el sector del vi. Ens vam unir diferents entitats de Catalunya davant de la constatació que les ampolles de vi no es reutilitzen en cap dels seus canals de distribució, ni tan sols en hotels o restaurants, com passa, per exemple, en altres sectors de begudes com els refrescos o les cerveses. En el sector del vi, les ampolles són un dels elements que més contribueixen a contaminar l'atmosfera. Per això, per tal de reduir aquesta petjada de carboni i tenint en compte que la indústria del vi està molt afectada pel canvi climàtic, vam engegar el projecte Rewind. El nostre objectiu era estudiar la viabilitat tècnica, ambiental, social i econòmica de la reutilització d'ampolles de vi a Catalunya. Des del seu inici, comptem amb el suport de la Comissió Europea a través del programa LIFE i formem part del projecte el Parc de Recerca UAB, l'Agència de Residus de Catalunya, la Fundació Resero, l'Estudi d'Ecoinnovació Inèdit i spin-off de la UAB, la cooperativa Falset Marçà, els cellers Torres i la planta de rentat Infinity. El projecte va començar el 2016 amb un estudi de mercat per recollir la percepció dels diferents actors implicats en el vi sobre els avantatges, els inconvenients i les oportunitats que ens podria portar la reutilització. Després vam realitzar unes proves inicials sobre el procés de rentat de les ampolles de vi en un entorn controlat. I en aquestes proves es va determinar que 8 era el nombre òptim de cicles de reutilització, tenint en compte, bàsicament, els aspectes estètics i higiènics de l'ampolla. Amb les conclusions d'aquestes proves inicials, vam iniciar una prova pilot amb 7 cellers catalans, més de 50 restaurants, 30 botigues, 4 supermercats i 3 deixalleries. Durant 20 mesos es van vendre 150.000 ampolles dels diferents cellers, indicant que eren ampolles reutilitzables. I per aconseguir recuperar aquestes ampolles vam explorar diferents logístiques de recollida. Per una banda es van recollir ampolles a través dels restaurants participants i per l'altra, a través de comerços, es van recuperar ampolles amb sistemes d'incentius. En total vam aconseguir recuperar més de 82.000 ampolles. Durant tota la prova pilot vam analitzar els aspectes ambientals, tècnics i econòmics de la reutilització. Vam utilitzar la metodologia de l'anàlisi de cicle de vida per comparar la reutilització de les ampolles fins a 8 vegades versus l'ús d'ampolles noves. Inèdit va realitzar els estudis ambientals i que indicaven que les ampolles reutilitzables són més respectuoses amb el medi ambient que les ampolles d'un sol ús. Per exemple, reutilitzant fins a 8 vegades les 82.000 ampolles que vam recollir durant la prova pilot, s'aconsegueixen estalviar més de 170.000 quilograms de CO2 equivalent, que vol dir les emissions, per exemple, que faria un cotxe fent 11 voltes al món. Un dels reptes més importants que hem vist per implementar la reutilització en aquest sector és resoldre el sistema de retorn d'ampolles. La logística de recollida de les ampolles ha de ser fàcil i còmoda tant pels punts de venda com per les persones consumidores. Amb la prova pilot del Rewind hem demostrat que la reutilització d'ampolles del sector del vi és tècnicament viable i més respectuosa amb el medi ambient, però és una iniciativa ambiciosa que creiem que necessita més recolzaments i iniciatives per part del sector del vi i de l'administració. Ara el nostre objectiu és maximitzar l'impacte del projecte i assegurar-nos que aquesta iniciativa es pot replicar a altres regions i sectors. Creiem que gràcies a la reutilització d'ampolles podem contribuir a crear un sistema de producció més sostenible i canviar els hàbits de consum, aconseguint reduir els residus i gestionar millor aquests residus per avançar cap a una economia circular.